Avui he anat a la botiga d'electrodomèstics i tenen bones ofertes en mòbils i els darrers models en màquines del temps. Igual m'agafo una per aquest cap de setmana i me'n vaig de passeig a l'antiga Roma. Ho bo és que et donen 2 anys de garantia i et fan una assegurança a tot risc. Tinc un amic que va anar al Vell Oest per conèixer el general Custer i quan va tornar tenia diverses sagetes que la travessaven el barret. Doncs l'assegurança li va pagar un barret nou. Però jo tinc clar que la tecnologia és molt fiable, de manera que si vaig a fer un viatge a la prehistòria i em ve un mamut amb cara de ranci, faig un bot i em fico a la màquina del temps i apa, adeu! De totes maneres, no em veureu mai a l'època dels dinosaures.